es un mechero que le va a regalar Alfonso XIII a mi abuelo. Resulta que jo averiguat, quan venia a Pobla Llarga, que venia a veure la marquesa de Villaverde, la marquesa de Villalobos, que era una querida que tenia Alfonso XIII ahí en Pobla Llarga, i portar en el tren que està en l'exèrcit i se vagó el portar així. I Alfonso XIII anava a veure més una vegada amb abuelo a Tavernes de Valldigna. Resulta que eren molt amics, l'abuelo era molt ric, també, l'abuelo era molt ric, i eren molt amics. I segurament jo he preguntat en Tavernes de Valldigna i he preguntat a gent que ha conegut, diu que eren molt amics de tota classe, o sigui que anaven també de pendoneo ells. I per això se coneixien. I com a recordo li va regalar este metge. I ahir n'hi ha més història perquè n'hi ha molt més, n'hi ha molt més. Un adelanto. Eso lo digo, ¿no? Ahora el mechero. Ese salvo, María Salvo, no va a poder agarrar porque agarraría y va a proposar